Fins i tot a mi em resulta natural que estiguem junts. A mi també. El passat del Farlo no pot ser tan irreprotxable. Vull saber-ho tot d'aquest home. Si continuem investigant, segur que acabarem trobant el secret de la família. Tens un petit problema i corres a veure el teu exmarit. No m'agrada, no m'agrada gens. A no ser que fos una excusa per tornar-lo a veure. Això no pot durar, Pete. Jo no penso el mateix. Ara no, potser. Ni m'ha dit.